La próxima alcaldessa de València, Maria José Català, està mantenint reunions internes amb els regidors actuals i els nous regidors electes per organitzar un traspàs de poders àgil i que li permeta governar des del minut 1. Bueno, pues estos días tras la jornada electoral estamos organizando internamente pues un poco el futuro gobierno de la ciudad. No queremos que el ayuntamiento se paralice y por tanto vamos a agilizar la gestión del ayuntamiento, organizar un traspaso de poderes efectivo para dedicarnos a los valencianos desde el minuto uno, ya que los valencianos se merecen un gobierno y una alcaldesa que se deje la piel por ellos y que noten cambios de forma inmediata a partir del 17 de junio. Maria José Català està dedicant-se a reunir-se aquests dies amb el seu equip amb l'objectiu d'arribar a la presa de possessió del 17 de juny i començar a governar immediatament. Nosaltres estem planificant cómo va a cambiar la ciudad a partir del 17 de junio con el nuevo gobierno que va a surgir de la corporación municipal a partir de ese momento. Durant la jornada d'avui, Català ha mantingut a més de contactes telefònics amb associacions i organitzacions de la ciutat i ha contestat a les cartes de felicitacions que li han arribat des del dilluns passat. El Partit Popular ha aconseguit en aquestes eleccions municipals del passat 28 de maig un total de 13 regidors i el 36,62% dels vots, en comparació als 9 de Compromís, la segona força més votada a la ciutat, fregant el 24% dels vots. El Partit Socialista del País Valencià ha sigut la tercera força més votada amb 7 regidors, seguida de Vox, que ha doblat els seus membres al Consistori Valencià.